Portem 18 mesos d'injustícia, 18 mesos de segrest, 18 mesos d'indefensió jurídica i política, 18 mesos de vulneració de drets i llibertats. La seva llibertat, la nostra llibertat. Avui ens toca dir que l'indult és una paraula que no està en el nostre diccionari. L'indult no està. En el nostre diccionari de lluita, la paraula indult no existeix. No existeix. No hi ha indult. No hi ha indult. El que hi ha és absolució. El que hi ha és absolució. Que absolució vol dir que no hi ha culpa. Absolució vol dir llibertat. Absolució vol dir dignitat. Absolució vol dir tornar al carrer cada dia que calgui. Absolució és el que volem. Cada vegada que entro a veure la Dolors surto més activa i tota aquesta ràbia que sents tu i que sento jo som capaços de convertir-la en acció. I només per una cosa, Meritxell, que em sap greu que tu no ho vegis. Cada setmana aquí al Puig hi ha un munt de gent. Cada vegada que demanem mobilització la gent hi és i continuarà sent i això tot just comença. La frase important que tinc ganes de dir-te al costat de tota la gent que hi ha avui aquí és que això tot just comença avui, Meritxell. I tant. És fantàstica, Montse.